Es Mercadal recupera de mica en mica el pols després d'una tempesta que serà recordada durant molts anys. El carrer de Baix és un dels més afectats i on encara són ben visibles els efectes del desbordament del torrent. La propietària d'aquesta botiga de roba encara fa net mentre espera l'avaluació de danys. I ara el que tenim que fer és netejar. Ara estem esperant que vingui el pèrit i un cop vingui el pèrit, doncs a veure què jo he fet, un munt de fotos. I ara doncs, a netejar, com una loca. Aquest matrimoni ens mostra com ha quedat l'interior de casa seva. Encara no s'han recuperat de l'ensurt. Fue aumentando de nivel hasta que reventó puertas. Entonces, al reventar puertas, lo que entró fue el agua en tromba en todas las casas. A mí los muebles bailaban, se me rompieron los cristales que dan al porche, que son de estos de seguridad, de muchísimo grosor, una sensación de impotencia bestial, bestial. Els propietaris de les cases més afectades encara netegen fang i fan tria desfent-se d'allò que ja ha quedat inservible. El Museu Etnogràfic Sa Ferreria també s'ha vist molt afectat, especialment la seva col·lecció d'eines antigues. Hi havia moltes eines antigues, patrimoni històric de l'Ajuntament, de tot el poble, i han de valorar quines eines podem tornar a reparar, quines han de tirar, i hem de fer valoracions. El molí fariner, un altre element etnogràfic característic del municipi, també ha patit danys.